nosaltres, els dels correllengües, els dels casals, els dels ateneus, nosaltres, que ens han matat els nostres joves al País Valencià, que ens han marcat esbàstiques a la cara per defensar el país sencer, nosaltres ens tirarem enrere en el moment clau de la independència que la pressió la tinguin uns altres i demanem als altres si estaran allà en el moment clau, perquè de nosaltres jo crec que no en pot dubtar absolutament ningú, perquè jo crec que no hi ha cap esquerra que pugui dir-se d'esquerres que no vulgui que aquest pla de xoc sigui l'últim pla de xoc que hagi de fer aquest país. Anem a fer un pla de xoc perquè evidentment no volem que la gent no dormi aquesta nit perquè no sap si el desnonaran la setmana que ve. Anem a fer un pla de xoc evidentment perquè no volem que la gent mori a les llistes d'espera, als passadissos eterns dels hospitals. Anem a fer un pla de xoc perquè evidentment volem revertir les privatitzacions que hi ha hagut, les retallades, és evident, però sobretot volem no haver de tornar a parlar d'això mai més. Diuen que aquestes eleccions no són plebiscitàries, diuen que aquestes eleccions són les autonòmiques normals, però per demostrar-ho han hagut d'anar a veure a Frau Merkel, a Sir Cameron i a Mr. Obama, eh, per dir que són autonòmiques normals, han hagut de reformar el Tribunal Constitucional per si un cas, per dir que són autonòmiques formals, han hagut d'amenaçar fins i tot amb l'exèrcit, no? el senyor eh, Morenés. Sort que eren eh, autonòmiques, perquè arriben a ser plebiscitàries de veritat i no sé com estaríem ara mateix. I si avui el TC està fent una ofensiva demofòbica i repressiva i autoritària contra el president de la Generalitat, també ho defensarem i també ho denunciarem. I no estarem ni davant ni darrere del president, estarem al costat perquè és un atac no? a les institucions les polítiques comunes. I això hi ha gent que, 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 li, no? que, que té por de dir les coses pel seu nom. I nosaltres estem, mira, ja estem que estem al mig. No, sé, no, no que siguem de centre, sinó que estem al mig. Els ajuns pel sí permanentment ens diuen fallareu a la llibertat política del nostre poble? I nosaltres li diem no. I vosaltres fallareu a la justícia social per la vostra gent? I nosaltres es callen. I els de... el catòlics i el catòlics diuen fallareu a la justícia social pel nostre poble? I nosaltres diem no. I vosaltres fallareu a la llibertat política pel nostre poble? I aleshores es callen. I això és el que té la CUP que som els que ho volem tot perquè no renunciem a res.